Ah, que una cursa. Estan aquí, sí, sí, estan aquí. Teniu aquí. Aquí tampoc. La Sant Silvestre. Vinga, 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 vinga. Va, tio. Ahí. Vinga, Marc, collons. Ja us tenim, eh? Bé, vinga. Va, David, me caso en tener la vista que corren més, Espavil. Sí, és que fan sempre. Ale. Bé. Ni corre ni res. Vet aquí que no t'havien dit res per alguna cosa. Vet aquí que no t'havien dit res per alguna cosa. Si tenen volia córrer, jo sé que vaig a veure si... Com se nota que tanca la piscina, vinga. Bueno, ara potser després el xocolata, però ara ja quasi. No ha començat ara, Ara ja van pel canal. Va, que es costa avall, David. Pues allà està. Sí, no arriba a Premunt, ja baixaràs, ja. una trampeta, Ah, sí, no? Ara veurem de l'altre. Ale, Javieret. Ai, vinga. Passa que els primers han degut arribar cap allà i ja no els agafaré els primers. Hòstia, m'he agarrat el xiquet este. Hem de posar cartellet, se pot aplaudir, Bé, amunt. Pásame aigua. Ahí. Voy. Vinga. Arriben els festius, ja em sembla. N'hi ha els fantasmes. Sempre n'hi ha que se separen del grup, Això és el que heu guanyat. Amunt, ja ho serà, ja. Vinga, Jaume, fot-li l'urbano.
Amunt, amunt. Vale, pues. Amunt, amunt, amunt. Amunt, amunt. Vinga. Amunt, amunt. Amunt. Ai, hòstia, Déu-n'hi-do. Encara en queden per aquí? Bé. No sabies que un cel més alt, eh? Jo no arribo. No sabies que un cel més alt. Si tu no arribes... Anem saltant. Se fotrà de cap. Vinga, Albertín. Vai. No, l'amago en este. Va, meneo. Hòstia, la pubilla, va, meneo, pubilleta. Ei, ja està, vale. Mira, Julena i Nina, veniu. Veniu, Julena i Nina. Va que estàs davall, eh? Preparar-te per anar davant. Hòstia, me pensava que et portes aquarius i tot. Vinga, fieres. Van a buscar l'Epo. Ei! Bé, fantàstic. Així no suaràs, eh? Ah? Ai, disparant, sense parar. Vinga. Funciona. Ei! Hòstia, ¿ya está aquí el armatoste este? Hombre, ¿esta señal de buen año? Happy New Year. Encara no. Hi ha gent que ha anat a comprar. Ahí. Mira todo este payo, tío, estar con cable, que dirige el tráfico, mira. Mira la vida ya, ven, tonto. Sí, ya, piensa, que tenemos Hola, Julena, Nina. Va, xecs, meneo. Ja us heu col·locat bé, ja, bandido. No, que tanquen, no tanquem el circuit. No, em sembla que tanca... Ai, sí senyor. Bé. Lo futur. No, tu mira amunt. Vinga, ara davant, ara detrás. Hasta on arriba? Hasta Jesús. Ah, Jordi, que no es curses, tio, no es curses. Cagón de anar xafant cera. Va, meneu, que encara suareu i tot. Los últimos, Collons. si guardes. Veus quan no hi ha cintes? Quan no hi ha cintes va a muerte ell. Sí que ho he passat? Han passat per davant del foc. Vinga! Meneo, com t'agarren les manilles veràs tu. Jo no sé, dreta. Ja s'acaba.
2 voltes i au. Ja està, ja està. Au, retallant, retallant. Retallem, xiquet. Que te den! Això és el pilotón, no? Disney! Vinga, va, va, va. Si us aneu carregant la gent, malament, eh? Tranquil, tranquil, sortiràs igual. Va, que he vist nadadors que naden més de pressa. Vinga, meneo, sí senyor, ahí, ahí. No retallem? Aigua! Ahí, ahí, sense retallar, sí senyor, sí senyor. Cap allà, cap allà. Vinga, vinga, fes un sprint que guanyaràs a ta mare, fes un sprint. Sí, sí, tocar la carrer, no? Va, que s'acaba la cinta, tio. Ahí, ahí. Va, gorrito. Són 4 quilòmetres d'esta nit, eh? Mira, mira. Que nosaltres només hem corregut des d'aquí el canal, eh? Només venim des d'aquí el canal, nosaltres, eh? Vinga, meneo. Ai. Mira, mira la gallineta, mira la gallineta. Vergonya que t'haguem d'esperar les dos. Què controleu aquí, tio? Falta un Pues o què? que no passen els cotxes. No, los 3 últims ja està. S'acumula la feina, eh? Què passa? Molt bé. Vale, bé, gràcies! Vinga, Fiera, com estàs? Com està? Vinga, Ja està això. va, que vas ben acompanyat, bandido? Vinga, cap allà, vinga, anem, carinyos. Ai, nina! Ojo de cabre, no us toqueu. Una niñeta. Guai, vinga, Fran.